Bon dia, benvinguts als torneig d'aquesta endavant. Tenim els propers partits ja quasi a punt d'acabar aquests i a punt de començar els següents. El següent grup de partits és el següent. A la pista número 1 tindrem el CD Cambrils contra l'Associació Esportiva Sallent. A la pista número 2 tindrem els Student Athletes World contra els Solapis Sarrià.